Vaig fer de 2 fills en relativament poc temps i vaig demanar a Déu això. Vaig demanar a Déu molt que m'ajudés de seguida, aquell mateix dia. I perquè vaig veure la meva família molt malament. I vaig estar tranquil·líssima, una cosa raríssima a mi mateix, però molt rara. I molt bé. I vam anar tirant així. Doncs, no sé, em vaig sentir com fortíssima. Jo vaig pensar, tots s'aniran a passeig, perquè a casa els meus fills i el meu home eren allà, com si no hi fossin, quasi, desesperats. I jo vaig dir, ara o jo o ens anarem tots a passeig. I us demano, per favor, que em dongueu això, que podeu. I jo és que no vaig sortir com si res d'allà. Estava segura que m'ajudarien, perquè me l'havien fet molt grossa. I els hi vaig dir, Déu-n'hi-do, això sí que me'n recordo del Déu-n'hi-do. Però Déu em va ajudar, una barbaritat.